En Aún Más Barato queremos que nos digas qué diferencia hay entre esta lavadora y esta otra. ¡Exacto! La única diferencia es su precio. Ahorra comprando electrodomésticos de calidad directamente de fábrica. Ven a conocer nuestra tienda en la calle Almería 157. Aún más barato. Si pagas más por lo mismo, es porque quieres. Ahora también estamos en el Centro Comercial Eroski. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierda Gacesa. Benvinguts al segon programa de la sèrie que Canal Terrassa Vallès està dedicant a seguir fil per randa l'actualitat d'aquesta 32a edició del Festival de Jazz. I és que aquesta música ja fa anys que ha esdevingut un dels principals vaixells insígnia de la nostra ciutat. És ben cert que el jazz hi batega tot l'any, però és durant el festival que concentra la major activitat artística i mediàtica. El plat fort del festival d'aquest any era, sens dubte, el concert de Joan Braken. Aquesta pianista i compositora, amb els seus 74 anys, és una llegenda viva del jazz que ha compartit escenari amb noms tan legendaris com Dexter Gordon, Joe Henderson o Stan Getz, i que va ser la primera dona que va formar part dels mítics messengers de l'art Blackie. Amb un estil percussiu i molt audaç, se l'ha comparat sovint amb McCoy Tyner, un dels grans noms del pianisme jazzístic. Va visitar la Nova Jazzcava amb el seu trio i sonava així. Thank you.
vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Coneixes la pastisseria? Segur que sí. Però has provat la gran varietat dels seus pastissos? Potser no. No et conformis sempre amb el mateix sabor. I els plats per emportar? Experimenta el plaer d'uns plats innovadors. Tria el teu menú diari per menjar-lo a casa o a la pastisseria. Molt més que una pastisseria. Un món de sensacions. Passa la ITV sense sorpreses. Top Gear Clàssics. Som dels primers tallers a Terrassa que tenim la màquina del test ITV. Només per 19,90 € la passaràs. També venda, restauració i manteniment de cotxes clàssics, mecànica en general i col·locació d'enganxaments per a remolcs des de 250 €. Els preus més baixos de Catalunya. Distribuïdor oficial de la marca Split. Top Gear Clàssics. Carrer Catalunya 97 de Terrassa. Darrere l'estació del Nord. Demana cita prèvia al telèfon 93 736 4750. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. Ara també ens trobaràs al centre comercial Eroski. El Centre Cultural va ser l'escenari del concert d'un cantant de veu poderosa, gran elegància i un encomiable compromís social. Ens referim a Gregory Porter, que per cert actuava per primera vegada a Catalunya. Tot i que veu de les fonts del jazz, es declara admirador de Nat King Cole o Joe Williams, el seu instint l'empeny tot sovint cap al sud i això el fa connectar d'allò més amb el gran públic. Porter va trobar en els musicals de Broadway una plataforma de llançament magnífica i des d'aleshores la seva carrera ha estat vertiginosa. Use the
Bé, doncs anem arribant als compassos finals d'aquest programa que hem dedicat a repassar els principals concerts de l'Equador del Festival d'enguany. Teniu una cita amb el jazz la setmana vinent, aquí, a Canal Terrassa Vallès. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava.
Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio.